Què tal? Molt benvinguts a aquest vídeo en el que parlarem dels tipus d'oracions subordinades substantives que, recordem, com diu a dalt en taronja, fan la funció d'un sintagma nominal i, com a tal, a nivell de funció sintàctica poden fer pràcticament qualsevol cosa, de subjecte, de complement del nom, de complement directe, indirecte, d'atribut, de predicatiu, és a dir, pràcticament de tot a nivell de funció sintàctica. Però quins tipus d'oracions subordinades substantives hi ha i com les podem descobrir? Doncs anem pel principi. Voltarem com les agulles d'un rellotge. Anem pel número 1, el primer tipus, a dalt a la dreta, les completives, les subordinades substantives completives. Un exemple és vull que vinguis. Com sabem que són completives? Perquè van introduïdes per una conjunció que. Aquesta és la introducció d'aquestes subordinades substantives completives. Vull que vinguis. Aquest que, per tant, com que és una conjunció, només serveix per unir, no té funció sintàctica, etc. En canvi, les de relatiu, les de sota, les número 2, guanya qui no es rendeix. Aquest qui és un pronom relatiu, estan introduïdes per un pronom relatiu i per això es diuen així, de relatius, subordinades substantives de relatiu. I hi ha aquest pronom relatiu que pot ser qui, el qui, etc. Després tenim les interrogatives. Ell sabia què volia, les tenim a baix a l'esquerra. Introduïdes també per un pronom, però en aquest cas interrogatiu. En la frase ell sabia què volia, tota aquesta subordinada què volia la podríem transformar en una pregunta. Què volia? Per tant, sabem que són subordinades substantives interrogatives. I a dalt a l'esquerra, les d'infinitiu, que, com el seu nom indica, van introduïdes per aquesta forma no personal. Per exemple, m'agrada cantar amb música. M'agrada cantar amb música. Aquest cantar amb música és la subordinada substantiva d'infinitiu perquè va introduïda per aquesta forma no personal, per aquest infinitiu cantar. I en aquest cas m'agrada cantar amb música. Aquest cantar amb música és un subjecte d'aquests que estan amagats darrere i que, per tant, és molt interessant aquest exemple, perquè si jo digués m'agraden els cantants, doncs fixeu-vos que els cantants va en plural. Si jo dic m'agrada el cantant, doncs va en singular. Per això sabem que m'agrada cantar amb música, doncs és el subjecte cantar amb música, d'acord? Doncs gràcies per la teva atenció, espero que t'hagi ajudat aquest vídeo, salutacions cordials i molts ànims en l'estudi dels tipus d'oracions subordinades.